L'Ajuntament d'Olot ha presentat el període de portes obertes a les escoles bressol públiques de la ciutat de cares a les preinscripcions al curs vinent, amb l'objectiu d'oferir el més ampli ventall d'opcions, fins i tot la possibilitat d'obrir la llar d'infants de Sant Miquel. Per això caldrà obtenir un mínim de 22 inscripcions a Sant Miquel i 209 al global de totes les escoles bressol municipals. Per reformar la nostra voluntat de que hi hagi una oferta en el tema de les escoles bressol el més àmplia possible i perquè també fem un esforç perquè, si és possible, podem tornar a obrir Sant Miquel. Benvinguts a les notícies. Actualment hi ha prop d'uns 200 nens i nenes a les escoles bressol municipals de la ciutat i la demanda ha anat repuntant en els últims anys. Per fer possible la xifra de 209 inscripcions, el consistori ha anunciat una partida destinada a bonificacions del 90% per a famílies amb dificultats econòmiques, prioritzant aquelles que tinguin fills amb edat de cursar P2. A l'Institut Montsecopa d'Olot, els alumnes de la primera promoció garrotxina del Batxibac, el batxillerat en francès, es troben a la recta final i ja preparen la prova externa dels propers 9 i 10 de maig a Girona. La nota obtinguda determinarà les seves possibilitats a l'hora d'abordar les proves d'accés a la universitat i les seves opcions per estudiar en una universitat francesa. Paral·lelament, s'ha obert el període de preinscripció per una nova promoció. El proper 28 d'abril s'ha convocat una reunió al centre on s'explicaran els avantatges del batxibac. Falta aproximadament un mes perquè el catamarà del veí de Castellfollit de la Roca, Pepe Soto, es boti al mar i faci realitat el somni de navegar fins a Sant Blas, al Panamà. Soto ja té el vaixell gairebé enllestit. Ahir va instal·lar el màstil de l'embarcació amb l'ajuda d'una desena de voluntaris del poble. I avui comença el Festival de Literatura Mot a Girona. Amélie Thothomb, John Bandil o Imma Monsó són alguns dels escriptors de renom que passaran pel festival en aquesta ciutat. No serà fins dijous que ve que Olot prendrà el relleu i començaran les converses entre els escriptors a la capital garrotxina. Tot i així, en diferents equipaments de la ciutat ja es poden visitar exposicions relacionades amb el mot. El proper 2 de maig comença el període de preinscripció a les escoles bressol d'Olot. L'Ajuntament ha previst unes jornades de portes obertes de l'11 al 15 d'abril a totes les llars d'infants públiques de la ciutat, amb la voluntat de posar a disposició la més àmplia oferta de possibles usuaris. En aquestes jornades també s'ha inclòs una hora per visitar la llar d'infants de Sant Roc, que depèn de la Generalitat, i fins i tot la de Sant Miquel, que l'Ajuntament vol reobrir si s'assoleix un número mínim d'inscrits. L'Ajuntament d'Olot ha presentat el període de portes obertes a les escoles bressol públiques de cares a les preinscripcions al curs vinent, amb l'objectiu d'oferir el més ampli ventall d'opcions, fins i tot la possibilitat d'obrir la llar d'infants de Sant Miquel. I en aquests moments creiem que es donen les condicions per replantejar aquesta obertura. La demanda ha anat repuntant una mica en els darrers anys i això ens permet aquest any tenir una certa confiança en poder reobrir la llar de Sant Miquel. L'Ajuntament d'Olot ofereix per al curs vinent dues línies a l'Escola Bressol de Sant Miquel, de P1 i P2. Alhora, en rebaixa una de P1 a la Llar d'Infants de les Fonts. Aquesta escola bressol és una de les més massificades a la ciutat. La mesura permetrà esponjar els espais del centre i facilitar la possibilitat que hi hagi noves preinscripcions a Sant Miquel. Això segurament ha de suposar un retorn d'algunes famílies que potser haurien fet opció de Sant Miquel i que han hagut d'anar a les Fonts i, per tant, permetrà aquest retorn una mica de les famílies que aniran cap allà. Per reobrir l'escola bressol de Sant Miquel, caldrà obtenir un mínim de 22 inscripcions en aquesta llar d'infants i 209 inscripcions globals a totes les escoles bressol municipals. Si no arribem exactament aquí, també vam posar un paràgraf de que l'equip de govern, evidentment, es reserva l'última decisió de l'obertura en funció d'estudiar després, evidentment, la viabilitat econòmica i les possibilitats que tenim d'obrir-la si no arribem just en aquesta limitació que hem fixat. Per fer possible la xifra global de preinscripcions a la ciutat, el consistori ha destinat una partida a bonificacions del 90%, a més de les que ja existien per a famílies amb dificultats econòmiques importants. En l'assignació d'aquestes bonificacions es prioritzaran les famílies amb fills d'edat de cursar P2. Perquè ens sembla que és
l'etapa educativa que podem oferir a les escoles de bressol amb més incidència en aprenentatge d'hàbits doncs podem aportar i per tant prioritzarem P2 en el ben entès que si en P2 no cobrim totes les places bonificades ho irem extenent a P1 per acabar-les aplicant al seu conjunt. L'Ajuntament d'Olot ha previst unes jornades de portes obertes de l'11 al 15 d'abril a totes les llars d'infants públiques de la ciutat. En aquestes jornades també s'ha inclòs la llar d'infants de Sant Roc, que depèn de la Generalitat, i la de Sant Miquel. L'Ajuntament ha previst hores específiques de visita en horari lectiu perquè els pares puguin veure el funcionament dels centres. Doncs que vegin doncs, com funciona veritablement, perquè serà allà on possiblement puguin doncs, deixar doncs, amb el seu fill. I a més entenem doncs, que un fill de 0 a 3 anys doncs, és molt sensible. És un moment doncs, important i els pares volen prendre doncs, la decisió amb la màxima informació possible, fins i tot doncs, de sensacions. El proper 2 de maig comença el període de preinscripció a les escoles bressol. Els dos primers dies es podrà fer per internet, a través de la pàgina web www.olot.cat. A partir del 4 de maig, la preinscripció es podrà fer també de forma presencial a l'Oficina d'Atenció al Ciutadà del Consistori, que habilitarà un espai específic. La gent estigui tranquil·la que les places no estan condicionades a l'ordre d'inscripció. El primer que arriba no serà el primer que anirà a plaça. Això ja estem parlant de preinscripció i després hi ha tota una sèrie de criteris d'admissió determinats per al Departament d'Ensenyament i algun doncs, aplicat per la mateixa Institut Municipal d'Educació i Joventut. El que sí que demanem amb els pares, entenent, com he dit abans, doncs, que no és un procés que el primer que arribi serà el primer que anirà a plaça, és que telefonin aquí a l'Ajuntament i que demanin hora. Demanen cita prèvia per poder fer doncs, el tràmit. Per preinscriure els fills a les escoles públiques de la ciutat de forma presencial, a l'Oficina d'Atenció al Ciutadà es podrà demanar hora trucant al 972-27-9100. A la compareixença amb els mitjans de comunicació, el regidor d'Ensenyament, Jaume Mir, també ha fet avui referència a la reformulació de cicles de l'Escola d'Art i Superior de Disseny d'Olot per al curs vinent. Mir celebra l'augment del nombre de cicles de grau superior format pel d'arquitectura efímera, escultura en motlles i escultura en escenografia. Tot i això, ha lamentat la pèrdua del cicle superior de pintura per falta d'alumnes. Això dona un ventall, crec que molt més ampli, de l'oferta formativa que podem fer des de l'Escola d'Art i que això bueno, posarà en valor també altres aspectes artístics que en aquests moments no s'estaven fent, tot i que, evidentment, lamentem que s'entengui un que s'està fent. Som conscients de que tenim una escola d'art i disseny que és una meravella, que és un gran potencial de la ciutat, però que en canvi està ubicat en un lloc que no dona resposta a les seves exigències, a les seves necessitats, que en som conscients i que hi treballem. Seguim a l'Escola d'Art d'Olot perquè aquest centre és l'encarregat d'organitzar el 2016 els premis de la Confederació d'Escoles d'Art d'Espanya que arribaran a la ciutat durant el mes de maig. Uns 40 treballs seran seleccionats pel jurat d'uns reconeixements que se celebren a Olot perquè un alumne de l'Escola d'Art va guanyar el premi la darrera edició. L'Escola d'Art i Superior de Disseny d'Olot arriba a final de curs, època en la que es resolen diversos concursos artístics. Aquest 2016 el centre ha aconseguit dos premis Empòria de Plata, gràcies als seus muntatges efímers per les darreres intervencions al Festival Lluèrnia i a la Mostra de Pessebres. A més, tres dels seus alumnes de batxillerat artístic estan nominats als Premis Cracs de la Universitat de Girona pels seus treballs de recerca. I ara l'escola està a l'espera de la resolució dels FAT i del Col·legi d'Arquitectes, on podrien aconseguir algun altre reconeixement fruit del treball d'alumnes i professors. Però l'esdeveniment que espera amb més ganes l'equip directiu és l'organització dels Premis Josep Albert Mestre de la Confederació d'Escoles d'Art d'Espanya, on participen tots els centres artístics de l'Estat. Olot haurà de seleccionar els 40 projectes finalistes, després de guanyar el títol l'any passat amb Cor per Turpis, de l'alumna Cristina Subiracs. Com a guanyadors ens ha tocat organitzar aquest any els premis. I ja estem muntant el jurat, i ja estem seleccionant els projectes, i això, si tot va bé, al maig es farà una exposició d'aquests 40 projectes seleccionats d'escoles de tot Espanya. També mirant si ho faríem al Museu de la Garrotxa, ho faríem aquí a la pròpia escola, però es fa molta il·lusió que totes les escoles d'Espanya en aquests moments sàpiguen on està l'Escola d'Olot. La cerimònia d'entrega dels Premis de la Confederació d'Escoles d'Art d'Espanya serà el proper 12 de maig i es podran veure els treballs seleccionats durant el mateix mes a la capital garrotxina.
Els 7 alumnes de la primera promoció garrotxina del Batxibac, el batxillerat en francès que s'imparteix a l'Institut Montsacopa, es troben a la recta final i ja preparen la prova externa dels propers 9 i 10 de maig a Girona. La nota obtinguda determinarà les seves possibilitats a l'hora d'abordar les proves d'accés a la universitat i les seves opcions per estudiar en una universitat francesa. Paral·lelament, s'ha obert el període de preinscripció per una nova promoció. Per acabar de preparar-se per la recta final, els alumnes de la primera promoció del Batxibac de l'Institut Montsacopa participen en un intercanvi amb aquestes alumnes franceses d'un poble proper a Lyon. El Batxibac és una modalitat de batxillerat resultant d'un conveni entre França i Espanya perquè els estudiants de tots dos països puguin anar ben preparats a estudiar a universitats del país veí. Está bien porque si hay cosas que queremos hacer como estudios superiores, si no queremos hacerlo en Francia, podemos ir a España y los países hispanófonos. Els estudiants del Batxibac, que Olot només s'ofereix a l'Institut Montsacopa, adquireixen coneixements molt més extensos dels habituals en llengua, literatura i història franceses. Això els permet tenir una bona preparació i una extensa cultura general de tots dos països. I t'aporta molts coneixements fer el Batxibac en quant a la llengua, a la cultura i literatura, història de França. I penso que el primer any, al principi és dur, però a mesura que va passant i vas tenint més nivell i més coneixements, doncs és més fàcil. La d'enguany és la primera promoció de Batxibac a l'Institut Montsacopa. Els estudiants faran les proves externes el 9 i el 10 de maig a Girona i si n'extreuen bons resultats no hauran d'examinar-se les matèries troncals de la selectivitat. Només hauran de fer proves específiques en cas que vulguin apujar nota i estudiar a una universitat d'aquí. Només hagin aprovat, encara que siguin un 5, el Batxibac poden estudiar a qualsevol universitat francesa perquè ells ja tenen el baccalauréat francès. Seran convocats el mes de... després dels exàmens, quan sàpiguen les notes, el mes de maig a la universitat on s'han apuntat per fer una entrevista i tenen la possibilitat d'anar a estudiar. Primer, que és molt important aquest món tan globalitzat on vivim, que hi hagi una distinció. Hi ha una llengua estrangera que estudien tots, llavors una segona llengua, ara parlem de francès, podria ser qualsevol, llengua estrangera és molt important saber-la perquè et diferencia dels altres, té un tret distintiu, en positiu dels altres. L'Institut Montsacopa convoca per al 28 d'abril una reunió informativa per pares, on s'explicaran els avantatges de cursar en aquesta modalitat de batxillerat. Aquest matí la Junta de Govern Local d'Olot ha aprovat la contractació de l'empresa Valorètica per dur a terme les consultes ciutadanes que el consistori té pensades fer en diversos àmbits. El contracte és per un any i ha de permetre tirar endavant la consulta del Correbou, que està previst fer-la abans de final de primavera, i també la del Firal. La contractació, que s'ha fet per concurs, permetrà accelerar la celebració d'aquestes consultes. Necessitem una infraestructura potent que ens garanteixi que el que fem ho fem bé i ho fem absolutament legal i amb igualtat d'oportunitats i amb tots els requisits que pugui tenir una consulta d'aquestes, que és com qualsevol votació, no? I llavors el que hem buscat són empreses que es dediquin a preparar això, que ja tinguin experiència, que hem contrastat, hem buscat i bueno, teníem tres ofertes, doncs ha estat un concurs per invitació, amb tres pressupostos, o que al final em penso que un no ha presentat i sí que han presentat els altres dos, i avui ho hem portat endavant a la Junta de Govern Local. Això vol dir que ja tenim l'eina i que espero que un dia d'aquests, no sé si vindran els de l'empresa o serem nosaltres que us ho podrem explicar, us explicarem el funcionament, molt similar al que ja us havia anat avançant, i posarem ja també una data per la primera d'aquestes consultes. L'actual portaveu d'Esquerra a l'Ajuntament d'Olot i qui va ser cap de llista dels republicans a les passades eleccions municipals, Pere Gómez, no descarta posar punt i final a la seva etapa política abans que s'acabi el mandat. Ho ha explicat durant l'entrevista que va concedir al programa Pros i Contres d'Olot Televisió. De fet, Gómez ja havia dit que es presentava per última vegada. A més, ha reconegut que l'actual número 2, Anna Bernades, seria la seva aposta per rellevar-lo d'aquí a 3 anys. Sí que vaig deixar molt clar durant la campanya, que era l'última vegada que em presentava, i entenem que bé, que s'ha de fer un procés de reflexió dintre de la formació, en el moment que convingui, sobre com s'ha de fer la transició cap a
com es presentarà el partit i amb quines persones en el proper mandat, no? Però de moment portem 10 mesos, només faltaria... Vostè esgotarà tot el mandat. Bueno, la idea és aquesta, la idea és de continuar en la mesura del possible mentre convingui i quan analitzem, quan preveiem com ha de ser les noves eleccions, d'aquí quan sigui, les noves eleccions municipals, llavors analitzarem quina és la millor circumstància. No m'està dient ni un sí ni un no. No, efectivament. Li he dit abans que m'ha deixat la porta oberta de si esgotarà el mandat o no, perquè em reconeixerà que l'ha deixat oberta. L'he deixat oberta, sí, ho reconec. L'alcalde d'Olot, Josep Maria Coromines, ha valorat la moció transaccional entre Junts pel Sí i la CUP de Desconnexió i Desobediència de Catalunya que es porta a aprovació avui al Parlament. Coromines creu que la moció significa la voluntat dels partits independentistes de treballar junts per la desconnexió dins del marc legal en què es troben les institucions catalanes. L'alcalde d'Olot ha dit també que ara cal treballar amb astúcia i estratègia per la conformació d'estructures d'Estat per poder fer públics els propòsits de la majoria del Parlament quan sigui el moment. Jo crec que és necessari una certa estratègia i una certa astúcia que deia el president Mas i per tant hi hem d'anar-hi treballant sense provocar que enfrontaments o persecucions judicials o... perquè tornem al mateix, d'un a un som dèbils, si anem tots junts les coses són molt diferents. Llavors la resolució jo crec que al final és d'alguna manera ens continuem comprometent a treballar amb això, però ho fem doncs, adaptant-nos a les possibilitats que ens ofereix el marc legal que en aquests moments hi ha, utilitzant totes les estratègies possibles i intentant doncs, que al final arribem en un moment on hi hagi doncs, això, dues legalitats i que sempre seguim dintre d'aquesta legalitat. Donar-los eines als opositors perquè ens posin pals a les rodes crec que no és una bona estratègia. Donar-los motius perquè de cop i volta et vinguin amb resolucions o amb policies o amb denúncies o amb jutjats o amb tribunals, jo crec que no és una bona estratègia, que la nostra feina més important és crear totes aquestes estructures d'Estat, tenir-ho tot a punt, fer-ho amb la tranquil·litat que ens dona el Parlament de Catalunya, amb la tranquil·litat que ens dona casa nostra, amb la cobertura que ens dona doncs, molts ajuntaments, que ens dona una gran part de la població, i en fi, hi arribarà un moment en què sí que tot això ho haurem de mostrar públicament, però ara estem en la fase de treballar. El president de l'Assemblea Nacional Catalana, Jordi Sánchez, serà demà al Casal Marià d'Olot a 8:15 del vespre. En un acte organitzat per l'Assemblea Nacional Catalana, Sánchez oferirà una xerrada sobre el procés constituent i la construcció democràtica de la nova República Catalana. El president de l'ANC oferirà una visió de la situació política actual des de dins, que permetrà als assistents a la xerrada conèixer de primera mà la feina que es fa de cares al desenvolupament d'un eventual nou estat. Arran de la desaparició del veí d'Olot, que finalment va ser trobat sense vida a la zona del Clot de l'Infern de la Vall d'en Bas, l'Ajuntament d'aquest municipi ha volgut fer públic l'agraïment als voluntaris que van participar en la recerca. El consistori basenc també vol donar les gràcies a bombers, Mossos d'Esquadra, equips de protecció civil, Creu Roja i tècnics municipals que es van implicar en la recerca de l'home. En definitiva, ha volgut posar en valor tota la feina feta per part de tothom, en especial els voluntaris, per pentinar tota la zona dels fets i que d'una manera o altra es van implicar en la recerca. És moment de fer una pausa. A la tornada serem testimonis de com ahir Pepe Soto, de Castellfollit de la Roca, ajudat per una desena de veïns del municipi, va instal·lar el màstil del seu catamarà, que ja és gairebé una realitat. De fet, li falta ben poc per poder ser traslladat fins al Mar de Roses. En uns minuts sabrem quin és el calendari previst a partir d'ara i també obrirem la plana cultural per explicar-los que avui comença el Festival Mot de Literatura. Ho fa a Girona. Sabrem quins són els escriptors més destacats que es donaran cita a la ciutat gironina i també quines activitats ja es comencen a fer a Olot a l'espera que la ciutat prengui el relleu del festival a partir de dijous vinent. De seguida tornem. Fins ara.
Falta aproximadamente un mes perquè el catamarà de Pepe Soto es voti al mar. El veí de Castellfollit de la Roca ja té el vaixell gairebé enllestit. Ahir va instal·lar el màstil de l'embarcació amb l'ajuda d'una desena de voluntaris del poble. El somni de Pepe Soto és cada vegada més a prop. La seva història de construir un catamarà al pati de casa seva per navegar pel mar abans no se l'endugui un càncer va emocionar a moltes persones arran de l'aparició al programa El Foraster de Televisió de Catalunya. Després, la campanya de micromecenatge per finançar el projecte va ser un èxit en obtenir 12.000 euros, quan la previsió inicial era recollir-ne 1.500. Ahir ja va poder instal·lar el màstil de l'embarcació, amb l'ajuda d'una desena de voluntaris de Castellfollit, a la drassana improvisada del seu pati, completant així un dels darrers passos per acabar el catamarà. Me falta fer interiors, terminar una mica els timons i ja, com aquell que diu, pintar i quatre coses ja de completar i fora i ja està. O sigui, aquest mes, en un principi, ja ha d'estar acabat. En breu es podrà comprovar si els plans d'en Pepe Soto surten tal i com tothom espera. La previsió és que abans del maig una grua tregui el catamarà del seu pati per sobre les cases veïnes i se l'endugui fins al mar de Roses. Estic esperant per el tema papers, el tema documentació. Una vegada que tingui el tema documentació, si tot està com s'està previst, a final de mes ha de poder sortir d'acà. La intenció de Pepe Soto és navegar en direcció al Carib, fins a les illes de Sant Blas, al Panamà, i tornar abans del juny del 2017 a Castellfollit de la Roca. Avui comença el Festival Mot de Literatura. De moment, l'esdeveniment té lloc a Girona i arribarà a Olot la setmana vinent. Tot i això, alguns dels plats forts ja es podran veure aquesta setmana a la Biblioteca Carles Rahola de Girona. Avui mateix, a les 8 del vespre, l'escriptora belga Amélie Nothomb conversarà amb Mita Casacoberta sobre escriure el jo. Però per demà i dissabte també hi haurà col·loquis interessants amb la presència de John Banville o Imma Monsó. Per als olotins, aquests dies també hi ha activitats diverses per anar tastant literatura. La biblioteca organitza amb l'Observatori del Paisatge i l'Escola d'Art l'exposició Paisatge, Vida i Literatura. I també a la biblioteca s'hi pot veure l'exposició Vides dibuixades, organitzada per l'Escola Municipal d'Expressió. També es poden veure exposicions a Can Trinxeria i l'Arxiu Comarcal de la Garrotxa. El grup Garrotxí Teràpia de Xoc oferirà un concert gratuït a Girona per Sant Jordi, juntament amb l'Aumut i Celtas Cortos. És una proposta oberta a tota la ciutadania organitzada per l'Ajuntament de Girona. Els concerts començaran el mateix dia de Sant Jordi a 8:15 del vespre a la plaça de Calvet i Rubalcaba i s'allargaran fins a la mitjanit. En aquest concert, els garrotxins, que celebren els seus 10 anys d'existència, presentaran, entre altres temes, el seu últim treball recopilatori, anomenat precisament 10 anys. Seguirem a prop, com hem fet sempre. Seguirem a prop, com hem fet sempre. A prop de casa meva i de... El torero olotí Abel Robles ha estat confirmat en el cartell de la novellada matinal que se celebrarà a la plaça de Braus de Ceret el proper 17 de juliol. Amb la participació de Robles, la festa ceretana tornarà a comptar amb presència catalana després d'anys d'absència de toreros del Principat. Completen el cartell el colombià Guillermo Valencay i el veneçolà Sebastián Castillo. Es torejaran jònecs de la ramaderia Mario i Herederos de Manuel Viñas de Portugal. Aquesta temporada l'olotí ja havia actuat a la localitat aragonesa del Canyit, juntament amb els toreros catalans Serafín Marín i Jesús Fernández, en el festival que es va fer el passat mes de març en reconeixement a la tauromàquia catalana. La penya taurina de la Garrotxa ja organitza autocars per tal de facilitar l'assistència de l'afició de la comarca a l'actuació que Abel Robles realitzarà a la gran plaça de Braus de la Catalunya Nord. El setmanari La Comarca d'aquesta setmana se centra en un dels esdeveniments que sempre han despertat expectació entre els estudiants garrotxins, el Robolot. Així es reflecteix a la portada de la revista d'aquesta setmana. A les pàgines interiors es pot trobar més informació sobre l'edició d'aquest 2016 de la trobada robòtica que tindrà lloc aquest cap de setmana. Més endavant, La Comarca fa una selecció dels millors moments del festival Sismògraf, que va fer trontollar Olot el passat cap de setmana. Aquestes imatges i moltes altres
altres es podran trobar a l'edició del setmanari La Comarca, que ja poden trobar als seus quioscos. La tranquil·litat d'aquest matí va deixant pas a la inestabilitat al llarg del dia. Amb el pas de les hores, la nuvolositat anirà augmentant i a final del dia es preveu l'arribada d'una massa d'aire fred que augmentarà la inestabilitat i afavorirà que caiguin alguns ruixats que podrien ser moderats i acompanyats de calamar-se durant la nit. De cares a demà al matí, a primera hora, encara podrien quedar algunes restes del pas d'aquest front, però no s'esperen més pluges. Tota aquesta informació els l'ampliem en uns minuts en l'espai del temps. Abans, però, recordem quins són els titulars més destacats d'avui. L'Ajuntament d'Olot ha presentat el període de portes obertes a les escoles bressol públiques de cares a les preinscripcions al curs vinent, amb l'objectiu d'oferir el més ampli ventall d'opcions, fins i tot la possibilitat d'obrir la llar d'infants de Sant Miquel. Per això caldrà obtenir un mínim de 22 inscripcions a Sant Miquel i 209 a totes les escoles bressol municipals. Per fer possible aquesta xifra, el consistori ha anunciat una partida destinada a bonificacions del 90% per a famílies amb dificultats econòmiques, prioritzant aquelles que tinguin fills amb edat de cursar P2. Els 7 alumnes de la primera promoció garrotxina del Batxibac, el batxillerat en francès que s'imparteix a l'Institut Montsacopa, es troben a la recta final i ja preparen la prova externa dels propers 9 i 10 de maig a Girona. La nota obtinguda determinarà les seves possibilitats a l'hora d'abordar les proves d'accés a la universitat i les seves opcions per estudiar en una universitat francesa. Paral·lelament, s'ha obert el període de preinscripció per a una nova promoció. El proper 28 d'abril s'ha convocat una reunió al centre on s'explicaran els avantatges del Batxibac. Falta aproximadament un mes perquè el catamarà de Pepe Soto es boti al mar i faci realitat el somni de navegar fins a Sant Blas, al Panamà. El veí de Castellfollit de la Roca ja té el vaixell gairebé enllestit. Ahir va instal·lar el màstil de l'embarcació amb l'ajuda d'una desena de voluntaris del poble. Avui comença el Festival de Literatura Mot a Girona. Amelino Tom, John Bambi, Loïm Amunzó són alguns dels escriptors de renom que passaran pel festival en aquesta ciutat. No serà fins dijous que ve que Olot prendrà el relleu i començaran les converses entre escriptors a la capital garrotxina. Tot i així, en diferents equipaments de la ciutat ja es poden visitar exposicions relacionades amb el mot. Nosaltres ho deixem aquí i tornem demà. Fins llavors ja saben que poden mantenir-se al dia de les darreres notícies que afecten a la Garrotxa a través del Twitter, el Facebook i la pàgina web d'Olot Televisió. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Hola, què tal? Molt bon dijous. El temps s'ha tranquil·litzat una mica, però no se'n refin, perquè aquesta primavera boja ens ha de continuar portant alguns canvis més, alguns sotrecs i altibaixos en les temperatures i a l'estat del temps els pròxims dies. Ara entrem en detall. Fotografia de Sant Feliu de Pallerols que ens ensenya amb els xervadors a nuvolositat variable, increscendo, és el que anirà passant aquesta tarda vespre. Dia en general força tranquil, però estem pendents d'una altra zona d'aire fred, d'una altra ve baixa d'inestabilitat amb un front associat que ens creu aquesta pròxima nit i demà provocarà descens de les temperatures, algun xàfec, estones de sol, clarianes i també vent en alguns sectors de la comarca. Per tant, tindrem un divendres amb un reguitzell de fenòmens atmosfèrics. Què ha de passar, doncs, a través del mapa de símbols? Aquesta nit matinada, pluja o neu per sobre només dels 500 o 600 metres, perquè ve amb característiques d'aire fred del mes de gener. Passa molt ràpid, però bé, amb força aire fred. Per tant, nit matinada amb ruixats de neu, que poden baixar fins als 500 metres. Atenció, Riu d'Aura, Vall de Bianya, potser Vall d'en Bas, Coll de Bracons i, òbviament, Serra Transversal, Coll de Canes, Capçacosta, Beget, l'Alta Garrotxa, la precipitació que caigui aquesta pròxima nit matinada pot tenir forma de neu en aquestes cotes de 400-500 metres d'alçada. Matinada, primeres hores del matí, en principi remet la precipitació, però quedarà bastants núvols, quedarà tapat a la Vall d'en Bas, a la Vall d'Hostoles, Sant Feliu de Pallerols, les Planes d'Hostoles, a la zona volcànica, Santa Pau, molts núvols a primeres hores. La tendència és que amb el pas del matí
vagi sortint el sol i es vagin obrint clarianes, especialment de nord a sud. Per tant, on primer sortir el sol serà a la Vall de Bianya i a l'extrem nord de la comarca, les clarianes aniran guanyant terreny a mesura que avanci el matí migdia. Tindrem estones de sol, però no se'n refiïn. Abril o primavera, que no te'n pots enrefiar gens perquè encara que vegin que fa molt de sol, poden créixer núvol ràpidament, que és el que passarà al migdia tarda. Estones de sol, però creixement ràpid de nuvolades cap al sud de la comarca, on no farà vent, Vall d'en Bas, les preses, zona volcànica, a prop també de la Vall d'Hostoles. En aquest sector del centre sud, sud-oest, pot caure algun xàfec, alguna calamassada o alguna tempesta o tronada puntual. Serien fenòmens puntuals, serien fenòmens que duraran poca estona, però que poden descarregar localment amb força. Són els típics ruixats que plou a la Vall d'Hostoles i no plou a la Vall d'en Bas, de distribució irregular i també molt difícils de concretar. No sabem si acabarà plovent a Olot, al Pla de Dalt, o a les Preses, o al Mallol, o a Riudaura. És impossible de saber-ho, però que sàpiguen que al migdia tarda existeix el risc d'algun xàfec localitzat en aquest sector. Nuvolades a la tarda, la resta, núvols que aniran i vindran, estones de clarianes, i al migdia tarda, ventades, vent que s'anirà infiltrant per les capçaleres del nord de la comarca, Vall de Bianya, la Vall d'Ormoller, també a les zones altes de la Vall de Llierca, la Mar de Déu del Món, ventades que podran assolir els 70-80 km per hora. Temperatures mínimes amb poques variacions, de 4, 5, 6, 7 o 8 graus. Temperatures màximes que reculen una mica cap enrere, ambient no gaire càlid, ambient gens càlid, per dir-ho d'alguna manera. Sí que és veritat que en estones de sol l'ambient és agradable per la perpendicularitat dels rajos solars, si està bé al migdia, però no farà gaire calor, per no dir gens, de 15, 16, 17 o 18 graus a tot estirar. La resta de comarques de Girona, nit i matinada, amb ruixats de neu i nevades, per sobre dels 600, 500 metres, que poden caure al Montseny, a les Guilleries, Rupit, Sant Hilari Sacalm, aquesta nit matinada poden veure nevar, nevades testimonials perquè passarà molt ràpid i anirà evolucionant de nord-oest cap a sud-est, a primeres hores del matí quedarà inestabilitat al sud de la Costa Brava i a la comarca de la Selva i també a l'interior, Montseny, Guilleries, Collsacabra, s'anirà retirant. Matí migdia amb més clarianes, entrarà el vent de component nord al Pirineu i a l'Empordà, bufarà amb ratxes moderades a fortes i migdia tarda algun ruixat o tempesta es pot reproduir, es pot regenerar cap al sud de la Costa Brava, les Cadiretes, el Massís de les Gavarres, el Gironès, a la Selva, el Cabrerès, en punts de les Guilleries, Viladrau, en aquest sector algun ruixat o algun ramassat de tarda acompanyat de tempesta o de calamarsa. Temperatures mínimes sense canvis, les màximes en lleuger descens. L'abans del pronòstic, lleugeríssima i sutil recuperació de les temperatures diurnes aquest cap de setmana. No tindrem un ambient gaire primaveral o gaire càlid. Més aviat temperatures a la banda baixa del termòmetre, o normals o per sota les normals per l'època. I estem pendents de més masses de núvols. Dissabte al matí serà solellat i a la tarda es taparà i fins i tot amb algun ruixat a l'extrem nord o a la Mare de Déu del Món. Diumenge, primeres hores i sobretot en primera part del matí, molts núvols baixos. Després s'aclarirà i quedaran pocs núvols. I dilluns tindrem més sol que núvols i aleshores sí que recuperaran les temperatures diurnes. Per tant, a poc, a partir de diumenge, dilluns de la setmana que ve, veiem que la primavera, que mes d'abril, ha de remuntar cap amunt pel que fa als valors termomètrics, però donarà a parlar d'aquesta variabilitat tan clàssica d'aquestes dates. La primavera, en el fons, és un temps d'impàs, de transició entre l'hivern i l'estiu. I tant podem tenir dies que s'assemblen més a l'hivern, però dies que s'assemblen més a l'estiu amb la variabilitat com a denominador comú. Sortim a l'exterior i observem aquest paisatge de primavera que ens capta l'Elisabet Roc des de la Pinya i la Canya mirant cap a la Vall d'en Bas. Més fotografies d'estones de cel clar també tindrem demà. Imatge que ens capta Melcior Albadosa des de la Vall de Bianya. Estones de cel tapat més carregat. Fotografia de Manel Serra des d'Olot. Una altra imatge que ens capta en Ferran Planella de la Riera de Riudaura. Volem fer un repàs, si els hi sembla, dels cursos fluvials i dels sistemes naturals de la nostra comarca com en respost a l'episodi de pluges de dimarts. Observin que bé i que ufanosa baixa la riera de Riudaura en aquest municipi. Imatge de Ferran Planella, majestuós, el salt del Sallent. Fotografia que ens capta també en Ferran Planella o el riu Fluvià. També fantàstiques aigües que baixen ben clares, ben netes, ben depurades després de la pluja. Segurament els hi sona aquest paratge, Can Basil, la resclosa de Can Basil, el riu Fluvià, fotografia de Lluís Bou, també baixa amb força aigua, i ens acomiadem amb aquesta riera de Gornès, a Sant Privat d'en Bas,
fotografía que nos enseña la Maria Àngels mira el peix, también porta força aigua. Una recuperación fluvial hídrica. Després de las pluges en necessitem més, ¿eh? Sempre en necessitem més, però vaja, almenys algo és algo. De moment això és tot, que vagi molt bé, fins demà.